Quasi 1.900 aquí damunt de la Figuera. I baix tinc el Pau que està remuntant també. I a la mateixa territorió. Tota la plana. Això és el Gerri. Aquí el Campanya, Balaguer. I allí baix hi ha l'Enric també. Va fer una passadeta. I tots els núvols, el 1900, el Pantano, Santana. Mira el Pau com està pujant a tota màquina. La tèrmica era boníssima i l'he tret, jo què sé, devia tindre 100 metres sobre el terra o així. També aterrat. Que fins ara anàvem amb vent de